Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Y las personas mayores creo que son fundamentales porque han luchado y han peleado para hoy por hoy estar como estamos. Ella és Àngela Caseras, una dona trans uruguaiana que treballa amb gent gran. I és que aquest dilluns s'ha presentat al canal la guia pràctica per incorporar la perspectiva LGTBI+, a les residències i altres centres i recursos per a les persones grans. Aquest és un document que ha de servir per donar eines als professionals que treballen en aquests centres per donar suport a les persones grans del col·lectiu. Volem que siguin espais segurs on les persones grans puguin expressar la seva orientació sexual o la seva identitat de gènere i, evidentment, evitar que hagin de tornar a l'armari o hagin d'amagar la seva condició sexual o de gènere. Considerem que és especialment important la feina que està fent la Generalitat per a incorporar la perspectiva LGTBI més al imaginari col·lectiu. Però és cert, malauradament, que hi ha alguns col·lectius que encara no tenen tota la informació. La gent gran, per la seva trajectòria vital, no ha tingut accés a la informació d'aquesta perspectiva en aquest àmbit. Una guia que s'ha fet conjuntament amb el Departament de Drets Socials i també el d'Igualtat i Feminismes. Un exemple és aquesta guia pràctica feta conjuntament amb Drets Socials i que avui presentem aquí. És important també fer aquestes presentacions a nivell de territori. Avui ja estem al Canà i per a que pugui arribar totes aquestes iniciatives i, com estàvem dient, a tot arreu. Penso que els drets del col·lectiu LGTBI s'han de garantir en tot el cicle de la vida, no només en un espai, sinó que també la gent gran té dret a expressar-se tal com són. Durant l'acte s'ha fet una lectura teatralitzada del llibre Vagos y Maleantes a càrrec de Joan Guijarro, director de la companyia teatral The Act Company.